parlant de cops. Tu ets una persona que, home, no totes les escenes, escenes d'acció, no, en tens moltes. Sí, sí. Hi ha un percentatge, gran. un percentatge elevadíssim d'escenes de, d'acció. Eh, sabem que tens alguna persona que et fa algunes escenes, però moltes sí, altres sí, sí. Entre, entres tu. Sí, sí, evidentment hi ha especialistes que són molt bons, eh, que a part de fer les coreografies i tal, llavors són els que es dediquen a fer aquests salts, aquestes coses espectaculars amb els cavalls, caigudes, de 7, 8 metres. Jo no els faig, jo ja no tinc l'edat per per saltar bueno, no i caure. Tens, tant. No tens l'edat, per favor, no diguis <laughs> <Però> això. bueno. <laughs> no, jo faig el que són les coreografies de lluita que no deixa de ser com una cata d'arts marcials, eh, que és com una espècie de dansa o ball, una, una sèrie de formes encadenades i llavors això sí, m'ho passo molt bé. Ara, qüestions ja de cavall i tot. És que els cavalls són perillosos. Hi ha un cavall que el meu, que és un cavall actor, que diríem que és tranquillet, i un altre que és un, eh, cavall especialista, que es diu Taliban i que està, està molt sonat. Llavors, eh, si jo l'agafo i li faig un moviment així, que per mi en l'altre cavall és perquè giri, se'n vagi cap allà, aquest cavall, si no li faig de la mateixa manera adequada, eh, s'aixeca. T'ha passat alguna el, vegada, Firmant? Sí. Sí, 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 ha sí, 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 aixecat. Clar, I en aquell moment, clar, evidentment, segueix filmant, és evident, no?, perquè en aquell moment s'aixeca el cavall... No, no, segueix és... filmant, no, t'asseguro no? que no. no. Et quedes blanc, pares, no, pares, és... pares la toma, baixes al cavall i dius no, no, això no, no, no perquè eh, un dia que se'ns va aixecar en el Javi Gutiérrez i mi estàvem, no en un precipici, però, ben un rodejat de roques que arribem a caure d'esquena i nosaltres no estem entrenats. Home, no, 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 no. sense dubte... I, bueno o sigui, el maquillatge desapareixat de que vam que blancs, <laughs> <quedat> blancs. blancs. <laughs> sí, sí, sí. No. no, no, però és que és veritat, no? Veus la sèrie, veus tantíssima acció, tantes escenes, decorats increïbles, la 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 caracterització és espectacular, no? És el que dèiem abans, no? S'ha posat sí, sí. Molta, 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 molta ganes, energia, pressupost és evident, no? També perquè tot surti bé. Sí, sí, molt risc. O sigui, I a més a més és una sèrie que, per exemple, en les escenes de lluita es va experimentant i fent diferents coses, que això a vegades ens, ens pot portar alguna crítica o així. I que Aneu canviant, no? Es van, històrica. es van, es van eh, fent sí. noves, no? I em fa l'efecte que tu vas ser... O tu has estat una de les persones que has proposat, no? Que, que aquestes escenes també vagin canviant. A mi m'agrada... Bé, bueno, perquè és, jo mai hagués somiat de fer una, una sèrie en què hi hagués acció i, de, i, a, i aquest nivell d'acció i puguem fer allò que jo de petitet veia i somiava, però que pensaves que estava molt lluny, no?, en un cinema americà o així, de fer d'esquivar bales o fer aquestes coses al Matrix. No, llavors, pues, bueno, hem copiat eh, i s'ha o sigui, però per intentar també aprendre i, i disfrutar i passar-t'ho bé. Mm. Clar, és que jo et miro, no?, i et veig et, com si et coneguis de tota la vida perquè t'hem conegut tota la vida aquí. Des de, des de molt jove, des, des, de molt jove t'hem vist, home, l'avenit d'ombres i vinga, i comencem, no? I, sí, i, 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 bona, no, i no pararem. Tamp -tamp no, tampoc creguis tant, eh? He, he estat, uh, no, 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 jo crec que no, he, no he estat molt actiu, així com hi ha gent que contínuament la veus. Mm. Jo no, jo he tingut uh, uh, parades, o sigui, hi he entrat i, i desaparegut un temps, i tornat a entrar, desaparegut, va passar amb companyeros, vaig desaparèixer un temps. Mm -hmm. Veus, aquesta per exemple, companyeros, no? També. Sí, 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 i ara amb La Roja, i bueno, no vas i després també desapareixes un temps. Oh, Ara bueno, portes una bona, una bona tacada, no? Sí, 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 ara sí. El que passa que, clar, treballem també cinc mesos i estem la resta parats, també clar, és que pendents, que sembla, clar. Eh? Lògic, lògic, sí. sembla que es faci molt, perquè, clar, això s'estira, dius, ostres, mira clar, com s'estira, no? Sí, sí, però sí, sí. sí, que és una gorrada d'un un temps i després, coi... Sí, sí, nosaltres abans fèiem la, la sèrie amb sis mesos i mig, set, 2008 els havíem arribat a fer i ara els fem amb 4 mesos i mig, cinc, mm. el mateix exactament el que implica més sacrifici i esforç eh, per part de tots. L'avantatge és que, com que ens coneixem molt l'equip, els, els càmeres, eh, els tècnics, tot flueix molt, molt, molt ràpid. Hi ha nervis i tensions com en qualsevol feina, però es dirimeixen bastant bé perquè ja ens coneixem molt i a vegades amb una mirada, amb alguna cosa o quan es produeix algun problema, de seguida... Clar, la... s'agilitza molt més. S'agilitza. Sí. El paper que interpretes, Aguila Roja, t'encasella massa per fer altre tipus de personatges o no? No ho sé, això és un misteri, que jo, això, el temps ho anirà resolent, o sigui, A vegades em diuen que em pot encasillar massa, llavors jo sempre responc bueno, o sigui, és que has de prioritzar tant casilles, eh, vas... Eh, m'han dit de tot, m'han dit consells i anècdotes d'actors de, de, de que no s'ha d'abandonar mai un vaixell quan quan estàs en l'èxit està està molt... hi ha altra gent que sí, que t'has d'arriscar depèn, jo com que per això et dic he, he viscut un camí d'actor una mica diferent, o no, o sigui de tenir una sèrie, després d'estar sis mesos parat tenir que buscar-me una altra feina, tornar a tenir una sèrie, amb un relatiu èxit tornar a estar un any, un any i mig parat buscar una altra feina Llavors ho relativitzo, ho relativitzo bastant tot. Llavors... Fons... és, és que és evident. I quan, quan no estàs fent això, aquests mesos, aquests quatre mesos, que, so, que és el que t'ho explicaves, no? que estan superconcentrats i, i doncs, pràcticament sense sortir de, de fer aquesta feina, després què? Després, clar, és que els actors i les actrius teniu teniu un, un, uh, uns costums molt estranys, els de sí. menjar, pagar lloguers, uh, viure... Sí. És, vull sí, dir, sí, sí. Clar, Tenim bueno, tot això, no? no. Que no sé, no sé per què voleu, no. perquè ja, ja feu les coses que feu a la tele i ja està. Intento limitar-ho. Cada cop intento menjar menys i, i aquestes <laughs> coses, però bueno, costa, costa. Quan en surtin coses, eh? entenc que sí. Sí, però a vegades em, em, o no interessen o interfereixen amb, amb el rodatge o amb altres coses. Jo també estic bueno, estic estudiant i... Estàs i estudiant? Igual. Atenció, que hem de dir que el, el David de gener La, la carrera de Filosofia la vas, sí. la vas fer... Oh, sí, sí, estic acabat, llicenciat ja. Per llicenciat, sí. fi. doctorat? Ara Tires estic fent cap el... Aquí. No, ara aquest any acabo el màster per preparar el doctorat. Però ja veurem si, si m'atreviré a fer el doctorat o no. Ah. no. S'ha de portar coses noves i ja veurem. Ja veurem. Bé, ja veurem. I per què t'interessa tant la filosofia? Què és el que... És el contrapunt perfecte per mi de, per créixer a nivell personal i, i en aquests perons, que també m'ha anat bé d'alguna manera, pues, per mantenir el cap en el seu lloc cada peus a terra. Mm. O sigui... Però et donant classes, per exemple? No, no ho descartaria. O sigui, no, no, no ho he fet per, per guanyar-me la vida amb això, perquè tampoc entre el d'actor i el de professor i més de filosofia està complicada la, està complicada la cosa. Però era a nivell personal... No li feien molt de cas. Jo recordo els professors de filosofia, quan fèiem allò que fèiem que es deia el bub i tot allò, no li feien massa cas. No? Jo quina, quina llàstima. Jo tampoc. Quina llàstima. Sí, sí. Però després, per exemple, una de les coses que més m'ha interessat a mi a la vida ha estat la filosofia. És curiós, sí, sí, m'ha eh? passat igual. Però... El, el llatí i la filosofia eren coses que no... Jo ara quan veig nanos que a vegades que, tenen, que estan fent filosofia encara tenen la sort, però clar, que, que se'ls hi fa pas i, i, i clar, intentes explicar el per què, el per què és, és, és interessant i que tot té una funció i una vessant pràctica, perquè que no es veu a aquella data. Però bueno. Mm. Un altre dels eh, teus eh, hobbies és el... Està ben físicament, es nota que vas al gimnàs, company? Bueno, es nota que vas al no, gimnàs. No, no, tinc més remei. No tinc es nota que vas al gimnàs, home, és evident per, per la, la feina que fas, però no nota vas sí. al gimnàs, eh? Sí, passa que bueno, ara vaig amb una mica, encara més, una mica de pes que haig d'intentar acabar de, de perfilar. Però bueno, costa, costa. És que a mi el gimnàs no m'agrada, no m'agrada. Llavors, jo, una de les sols de, de la sèrie... 6... gimnàs per exigència de guió? Clar, sí, sí. Pel, pel personatge, si tenia que ser un heroi i lluitar, doncs tenia que tenir una, una certa aparença física. Llavors em va anar bé com a excusa i com a trencar el, la meva mandra. Jo estic molt bé a casa llegint, estudiant i, i tot, però el gimnàs em, em, em cansava. Ara, quan ja comences a veure resultats, és diferent. És més, és més agradable. Gratificant, no? Sí, és més gratificant, gratificant, però, ostres, costa, eh? I sobretot si estàs treballant i després plega de treballar a les 7 de la tarda, a les 8, ves al gimnàs, arribes a casa, tornes a estudiar... Alimentació, el treure treure't d'unes coses de dir, home, sí. que bé estaria jo a la cerveseta. Diu, no, la cerveseta sí, no sí, va, sí, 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 només una no, cap ni una no pot ser. Sí, Ara entrem sí. a l'etapa de definició. Punyeta. Sí, sí, és, Carbohidrats. Sí, ja. Bé, però mira, és, és, una de les professions. Sí, sí. Escolta'm una cosa. Mm, a novembre, o sigui, ja, com qui diu, ben a prop, Àguila Roja, capítol 100, i sabem que es fa un capítol especial, un capítol on sortiu una mica del vostre, del vostre rol, jo crec que serà un capítol, a veure, jo sóc molt, molt fan, molt, molt eh, fan Tim Burton, mm, potser ens hem d'imaginar alguna cosa així o que? què? És, sí, què ha... és el que passarà? Més ha... o menys, eh? Es que es que no, és, dir. No, no ens deixen explicar, és, és, molt, és molt esbojarrat, d'alguna manera. Sí que tots els personatges fan uns papers diferents, eh, d'alguna manera, i sí que hi ha un cert to a lo Tim Burton. Eh, d'un món una mica oníric un, i, mm. i diferent, espacial, fins i tot amb una certa estètica... Alicia, no? Sí, sí, per sí. Exemple. Buscat aquests, aquests referents. Llavors, la història bueno, és com, com una petita fàbula que no sé, és una mica bogeria. No, que està bé, no? Aquestes coses, aquestes píndoles, a vegades també, no? Pam, sí, apareixen. és, és, és un risc. Uh, no sé si és el que potser volia exactament la, la gent o esperava o no, però és un risc. És una sèrie que jo crec, que, i que amb això els guionistes tenen, que, bueno, arrisquen molt. O sigui, en les escenes d'acció, a vegades en les trames, en les històries, en saltar-se certs convencionalismes i certs, certes coses històriques, i, i tira endavant. Mm, perquè tu, per exemple, quan t'arriba el guió i te'l te mires, no? dius, ah, mira, a veure, on ens hem de fotre aquesta setmana? O què és el que haurem de fer? O haurem de gravar un tros d'aquí, un altre d'allà? Bé, haig d'aprendre aquestes coses? Què és, que, què és el que penses? Jo el primer que miro Però, és... Te'n te eh... te recordes de la família dels guionistes, a de vegades? Sí, jo el primer que miro quan rebo el guió és... Eh, passo les primeres planes i a dalt de tot, a la mà eh, dreta, eh, hi ha la si abreviació d'exterior o interior. Ext o int doncs és el que vaig mirant, la quantitat d'exteriors. Perquè coincideix sempre que nosaltres gravem, eh, que començarem ara al novembre, és l'època de, de fred. De fred. I, a mi... Una mica de boira, no? També és el pluja, que... És pluja, fred, Fred, eh, uh, clar, comences a les 7 del matí amb el cavall, el terra patina, és, és complicat i, i amb el Javi Gutiérrez, el Sato i a mi ens toquen molts exteriors llavors jo sé que, jo reconec que miro i dic, tres exteriors, quatre bueno, set uh -huh. ostres, no, perquè implica a vegades una setmana seguida d'exteriors de, de, que estan a més a més bastant lluny de, del campament base diríem del que és l'estudi potser una hora i mitja, és una hora i mitja més, bueno, És complicat però bueno Uh, D'altra banda, llavors, també és la història en si, perquè no és el mateix estar en un exterior i fer una cosa més o menys agradable que l'altra és que t'arrastin amb un cavall o que hagis de caure en un llac. Això, <laughs> això sí que me'n recordo jo els, dels guionistes bastant i ho parlo amb ells, els dic, veniu-vos un dia a exteriors i poseu-vos a, a dintre d'un llac a recitar el text. Intentar... Molt, és que de veritat, eh? jo ara de veritat estic pensant que em molta ràbia en el moment que dius... Agafes, estàs llegint i dius i ara m'haig de treure la roba i m'haig de fotre... Però per favor, no? Després com t'ho justifiquen? Bueno, perquè va per la història i perquè està escrit i tal. Però bueno, hi ha un bon diàleg i una bona comunicació. Portem molts anys i llavors ja... Ni cadascú utilitza les nostres eines i les nostres armes per contraatacar. A Instagram tinc entès que hi ha una versió còmica, diu que Aguilar Roja és la primera sèrie que llença en paral·lel una versió còmica a Instagram Eh... i sentit algun també però, sí, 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 no, però, no, no, però no però però no no, no no coneixes, no? Jo ja, ja no No, però per eh? exemple, en les xarxes socials, eh? això sí que, per exemple, nosaltres, home, lògicament per poder eh preparar les entrevistes, eh? veuràs aquí una, un un footimap que tinc aquí al davant meu, no? Amb entrevistes que has fet i, i altres altres històries, veiem que teniu molts seguidors a a les xarxes socials especialment sí. tu, no? Tens una, tota una, una tribu de fans al darrere important. No, bueno, jo, jo crec que tota la sèrie. Jo és que no ho segueixo molt perquè jo no, no tinc Twitter ni, ni Facebook, llavors visc una mica aïllat i també voluntàriament de tot, de tot aquest enrenou i, i això. Sí, sí, i sé que hem fet des de la pàgina web i està bé per dinamitzar la sèrie per donar-los als fans el que jo crec que es mereixen perquè moltes vegades eh, han rebut més cops que, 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 que falacs, però, però bueno, està bé, ara han fet això amb si sí, d'Instagram i, i uns emoticonos, crec i hi ha el Facebook d'Àguila Roja en què la gent diu la seva amb eh, crítiques bones, crítiques dolentes i això, això està bé Bueno, al final, no? la gent és la que opina no? la gent és, la que... és que són Seguiris, els que ens, miren no? jo amb això ah. soc bastant dràstic, o sigui, jo crec que se'ls ha de donar en el, en el públic eh, i en els seguidors el, el que reclamen i se'ls ha d'escoltar Evidentment o sigui, s'ha de pesar les opinions, no, no comptar-les sinó pesar-les, però bueno, està bé escoltar-los. Una cosa que suposo, i parlàvem tu ja fa uns instants abans de que obríssim el micro, són aquests titulars que de vegades apareixen, no? aquestes entrevistes, eh, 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 com macos. per exemple, són macos, no home, i ja ara et vaig, eh, ja et vaig coneixent una mica, eh, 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 després eh, eh, d'aquesta pràcticament mitja hora que portem parlant, i, i home, hi ha alguns que fan com una miqueta de ràbia, no? Tot fan, no? Ostres, el de tallar-te el cabell o el tallar-te les barbes, bueno, és que al final... Sí, som... però és que això ho porto dient des del, des del primer any, perquè és quasi bastant obvi, però em segueixen preguntant i clar, jo a vegades penso que, és que dic que no, després diran, ja no se la vol tallar, i, no ho sé. Jo mira que intento contestar sempre diferent, intentar mesurar molt les paraules i llavors a vegades es uns titulars, però bueno, això ja és el... a saber a veure si, si avui sortirà algun titular, no? El periodista... No, si que això mantenir que em tallaré el cabell. Tot i que vaig amb el cabell una mica més curt. Ja. Sí, el portes més curt, eh? Sí. El portes una mica eh? més curt. Fotran, fotran crits, no, però... No, va, va, va d'aquí el... Què comença el novembre? Què un mes? Va, no, no. Ho havia de portar fins aquí. de portar, no, no cola, no? no? Soc un disco, no? Soc, un sí, rebel. És el que teniu. El que teniu els del Vallès, no? Que sí, sou sí, així, sí, sou, sí. No? Els granollers som... Els <laughs> quan vas per, per casa, per Granollers, per, per arreu, per Catalunya, per quan passeges, Eh, la gent et reconeix, és lògic, sí. portes molt de temps i se't coneix molt, és una cara molt reconeguda. Sí, i precisament pel look aquest doncs és bastant, és bastant identificable. Però, provem bé, molt bé, molt, tampoc repeteixo sempre que no vaig a llocs amb moltes aglomeracions i tot, però sempre el tracte, la rebuda és, és molt bona, és interessant, eh, donen el seu parer sobre la sèrie, eh, les crítiques a vegades pensen que jo sóc el guionista i dic, no, no, jo no, això no ho puc canviar ni puc modificar aquestes coses, però vol dir que estan implicats i emocionalment amb la, amb la sèrie, això és molt bo hi ha una fidelització, una part dels fans que estan fidelitzats i és molt bo mm. En què estàs treballant? Fas alguna cosa més? Tens algun projecte entre mans? Teatre? Alguna cosa de teatre, per exemple? No, no, no. Estic ara amb el màster i, i preparant ja el novembre la nova temporada, la nova temporada. amb la qual m'haig de posar en forma i, i estareu sentant. treballant quatre mesos, aproximadament? Quatre o cinc mesos, sí, quatre mesos i mig calculo jo, el que ens deixin. Sí, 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 depèn de, de, del temps, pressupostos eh, i tot. Apretant, apretant i, oh, i, i, i seguir lluitant. És, és aquesta vida, no? Aquesta sí. vida d'actor que, sí, sí. Uh, bé, entenc que un l'escull perquè és vocacional, un l'escull perquè li agrada fer el que fa... Sí. però que també té els seus sí. eh moments eh, delicats. Sí, sí, és com qualsevol feina que, bueno, per mantenir-te en el somni, bueno, has de, has de lluitar, has de lluitar i obligar-te moltes vegades a seguir somiant perquè a vegades que que la realitat a vegades et posa en contra. Mm. David Janer ha estat un plaer compartir aquests minuts amb tu. Igualment. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Et seguirem, lògicament, al llarg de tota la temporada. Estarem molt pendents del que succeirà a partir d'aquests nous capítols. I el número 100, insisteixo, no me'l perdré, perquè soc molt fan molt de les coses ja, ja una mica curioses. Sí, si t'ha convençut el Tim Burton o no. Ja, a mi em convenç molt. Gràcies, David. Una abraçada. Ben